Curs de fonaments de la ciència. Els elements organitzats, la taula periòdica. Tot el que veiem al voltant nostre és fet d'àtoms. En total, hi ha uns 100 tipus diferents d'àtoms, els àtoms dels elements químics. Els elements químics es poden ordenar en grups o famílies formats per elements que s'assemblen entre ells, i per un científic aquesta idea és importantíssima. Així i tot, pensant en els elements químics, el que m'impressiona més d'entrada no són les regularitats o les semblances en el seu comportament, sinó la seva increïble varietat. Examinem-ne alguns exemples. Aquí tenim un element químic, l'oxigen. Les bombolles a les fulles d'aquesta planta són oxigen. És un gas incolor i transparent. És gràcies a l'oxigen de l'aire que els nostres focs s'encenen. Si s'apaga l'estella, l'oxigen del vas la torna a encendre. Per viure hem de respirar oxigen. Aquest altre element, el clor, és un gas que no hem de respirar. Va ser el primer gas bèl·lic. A la Primera Guerra Mundial, milers de persones van morir o van quedar esguerrades en atacs amb gas de clor. Als globus hi ha dos elements més. Al vermell hi ha hidrogen, al groc, heli. Tots dos són gasos incolors i transparents, i més lleugers que l'aire. Gràcies a aquesta propietat, tots dos es van usar en una aplicació particular que encara es veu als parcs d'atraccions. Però el comportament químic de l'hidrogen i de l'heli és d'allò més diferent. L'hidrogen crema amb una flama calentíssima. Wait, get it started. It's crashing, and it's crashing terrible. Oh my, get out of the way, please. It's bursting into flames, and it's falling on the morning fast, and all the folks between us, this is terrible, this is the worst of the worst. Oh, it's 400 or 500 feet into the sky. Un desastre així no s'hauria produït si s'hagués utilitzat heli en lloc d'hidrogen. L'heli no crema. De fet, no reacciona amb res. I per això, avui l'heli ha substituït l'hidrogen en els globus tripulats. Però la major part dels elements químics no són gasos, sinó sòlids. I dels sòlids, pocs són no metalls, com el sofre, que a vegades es troba a la vora dels brolladors volcànics. Aquestes dues sondes van connectades a un timbre. Serveixen per veure si les coses condueixen l'electricitat. Aquí tenim un bon tros de sofre. El toco amb les sondes i no sona cap timbre. El sofre és un no metall, i els no metalls no condueixen l'electricitat gairebé mai. I aquí hi ha un tros d'alumini. L'alumini és un metall, i els metalls són bons conductors. La majoria dels elements sòlids són metalls, igual que l'alumini, però fins i tot entre els metalls mateixos hi ha una gran diversitat de comportaments. El mercuri, a temperatura ambient, és un líquid. El cesi es fon a la mà. Per fondre ferro, cal un forn així de calent. I fan falta temperatures molt i molt més altes per fondre aquest element, el tungstè, el metall que té la temperatura de fusió més alta de tots. Però entre tota aquesta diversitat extraordinària es troba una pauta regular, encara que costi de trobar.
Aquesta pauta els científics l'anomenen llei periòdica. Sempre que en parlem, ens recordem d'un home nascut el 1834 als boscos de Sibèria, Dmitri Ivanovich Mendeleev. En la reunió del mes de març de 1869 a la Societat Química Russa, vaig llegir un article sobre la correlació entre les propietats i els pesos atòmics dels elements. La substància de l'article es resumeix en les conclusions següents. Primera, els elements, si els ordenem seguint el seu pes atòmic, exhibeixen una evident periodicitat de les seves propietats. Avui fem servir el nombre atòmic allà on Mendeleev usava el pes atòmic. Però què volia dir amb això de la periodicitat de les propietats? Mirem d'entendre-ho disposant els elements de la mateixa manera que ell ho va fer en aquell llibre. Ignorarem l'hidrogen i començarem per l'element número 2, l'heli. El 8è element d'aquesta fila és el fluor, i després ve el neó. El neó s'assembla a l'heli per dues coses òbvies. Primer, que és un gas, i segon, que no reacciona amb res. Remarcarem la semblança posant el neó a sota de l'heli. Continuem. Una altra fila de 8, i ja veiem que estem sobre la pista d'alguna cosa molt important. L'element següent és l'argó, que torna a ser un gas que no reacciona amb res. O sigui que el posem a sota del neó i continuem. Aturem-nos aquí, a l'escandi. Les columnes verticals s'anomenen grups i les files horitzontals, períodes. Tenim els principis d'una taula periòdica. Els grups es numeren de 0 a 7. La cosa més important que s'ha de recordar de la taula periòdica és que els grups contenen elements que s'assemblen entre ells. Examinem els elements del grup 0, els gasos nobles. Quan el grup és complet, conté 6 elements: heli, neó, argó, criptó, xenó i radó. Aquí hi ha 5 dels 6 gasos nobles: heli, neó, argó, criptó i xenó. Tots són incolors i transparents. El criptó i el xenó formen compostos amb molta dificultat. L'heli, el neó i l'argó no formen ni un sol compost. A mesura que anem grup avall per la taula periòdica, el nombre atòmic i la massa atòmica relativa augmenten. Els gasos es fan més densos. L'heli és més lleuger que l'aire. El neó és una miqueta més lleuger que l'aire. L'argó i el criptó els haig de deslligar un moment. L'argó i el criptó, tots dos són més pesants que l'aire. I el xenó és el més pesant de tots. Si no heu sentit parlar de globus de plom, aquí en teniu un. Els elements d'un mateix grup són semblants, però també hi ha diferències de l'un a l'altre, és clar. I sovint les diferències corresponen a alguna mena de canvi regular quan anem passant grup avall. Per veure-ho millor, examinem els elements del grup 1, els metalls alcalins. Hi ha 6 metalls alcalins: liti, sodi, potassi, rubidi, cesi i franci. Tots són metalls tous que es poden tallar amb el ganivet. A l'aire, aquests elements de seguida queden revestits per compostos que es formen a la superfície del metall. Aquí, per exemple, el liti. Quan el llesquem, es veu el llustre del metall. Però el recobriment negre reapareix de seguida. El sodi es guarda en oli per evitar que reaccioni amb l'aire. També, quan el tallem, es veu la superfície del metall. Però aquesta vegada, la corrosió encara és més ràpida. Amb el següent metall alcalí, el potassi, la corrosió en l'aire és tan ràpida que amb prou feines es pot veure el llustre del metall.
Sembla que, baixant grup avall, els elements reaccionen més de pressa amb l'aire. Examinem una altra reacció dels metalls alcalins, la reacció amb aigua. Comencem amb el liti. El metall surt a l'aigua i reacciona i es desprèn gas hidrogen. Ara el sodi. Passa més o menys el mateix, però la reacció és una mica més vigorosa. Tots els metalls alcalins reaccionen amb l'aigua de la mateixa manera. Vegem l'equació de la reacció. Es produeix hidrogen i el metall, dissolent-se, dona un catió aquós amb una única càrrega positiva. Passem al potassi. Aquest cop es veu una flama. La calor despresa per la reacció es produeix tan de pressa que l'hidrogen s'encén, crema amb una flama lila. L'element següent és el rubidi. Més val que posem una pantalla protectora entre nosaltres i la reacció. Les coses es van posant cada volta més dramàtiques quan anem grup avall. Provem el cesi, el cinquè metall alcalí. Som en un bon punt per interrompre el nostre estudi dels metalls alcalins. Els grups contenen elements semblants. Això és el punt més important que s'ha de saber sobre la taula periòdica. La següent cosa més important és que es troben canvis regulars o tendències quan avancem per un període. Per demostrar-ho, ho farem amb aquest període, el que va del neó al clor. Buscarem algun canvi regular, fent reaccionar els elements amb un altre element, el fluor. El fluor és el tiranosaurus rex dels elements químics. Reacciona sovint amb ferotgia amb gairebé tots els altres. El neó, el primer element del període, és un gas noble. Ni el fluor hi pot reaccionar. Sí que comencem malament. No hi fa res, ja ens anirem animant. L'element següent és el sodi. El gas de fluor es fa arribar pel tub de l'esquerra. Quina reacció més violenta. Fem reaccionar el magnesi de la mateixa manera. I ara l'alumini. Aquest cop farem caure pols d'alumini sobre un vas amb gas de fluor. Amb el silici ho farem igualment. Amb el fòsfor tornem al raig de fluor. I amb el sofre fem tots dos mètodes, el llampec i la cremada. Costa de creure que entre tots aquests focs artificials hi hagués un canvi regular, però hi era. Si ens quedem aturats mirant les reaccions, no els sabrem veure, però el veurem si examinem les fórmules dels compostos que s'hi formen. Observem amb quants àtoms de fluor es combina un àtom de cada element. El neó amb 0, el sodi amb 1, el magnesi amb 2, l'alumini amb 3, el silici amb 4, el fòsfor amb 5. En tots els casos, els productes de la reacció són els fluorurs més alts dels elements. El nombre de fluors va augmentant d'un en un des del neó fins al fòsfor. Doncs quina fórmula diríeu que tindrà el fluorur més alt del sofre? Si havíeu dit SF6, l'heu encertada. El fluor reacciona amb el sofre i dona hexafluorur de sofre. I què passa amb el clor? Suposo que heu dit ClF7. Mala sort. El fluorur més alt en aquest cas és el ClF5. Aquesta fallada no és sinó un dels exemples d'una limitació molt important de la llei periòdica. Sovint, les tendències periòdiques no són ni tan precises ni tan regulars com voldríem.
Però això no vol dir que les tendències no existeixin. Examinem-ne una altra a la fila neoclor, una tendència en la qual el mateix Mendeleev confiava molt, la de la fórmula dels òxids més alts. Començarem examinant algunes de les reaccions de formació d'aquests òxids. Primer, el de l'alumini. Si s'aboca pols d'alumini a la flama d'un bec de gas, l'alumini es crema en l'oxigen de l'aire. Els fums blancs són els òxids d'alumini, Al2O3. Ara examinem un altre element de la mateixa fila, el fòsfor. Això és fòsfor cremant en oxigen. Hem començat a les fosques, o sigui que tot el que veiem és gràcies a la sola flama del fòsfor. Els fums són un òxid de fòsfor, el pentòxid. Al2O3 i P2O5 són dos dels òxids més alts del període neoclor. Aquest cop hem de fer una mica d'aritmètica per trobar la tendència. El que ens interessa és el nombre de mols d'àtoms d'oxigen amb què es combina un mol del nostre element. Comencem amb el neó. Ja sabem que és un gas noble i no reacciona amb l'oxigen. El nombre, doncs, és 0. La fórmula següent és Na2O, 2 mols d'àtoms de sodi combinats amb un mol d'àtoms d'oxigen. És a dir, que cada mol d'àtoms de sodi es combina amb mig mol d'àtoms d'oxigen. El nostre nombre és 1/2. Si fem el mateix càlcul amb tots els òxids, obtenim un nombre que creix d'1/2 en 1/2 quan anem avançant pel període. Aquesta vegada, la tendència és perfecta. El fet de subratllar a les fórmules dels compostos les proporcions en què es combinen els àtoms, que és el que Mendeleev anomenava valències dels elements, es troba al cor de la llei periòdica. Si no fos per això, la llei sovint semblaria ridícula. Per exemple, amb aquests dos elements, el silici i el carboni, que es troben a dalt del grup 4. Una de les formes del carboni és el diamant. Potser heu sentit a dir que els diamants són eterns, però després de veure això, ja no us ho podreu tornar a creure. Amb tota aquesta fressa, el diamant s'està convertint en un gas, diòxid de carboni. O sigui que quan els diamants es cremen, formen un gas. Ja veuen que és bastant pesant. Podríem haver cremat silici de la mateixa manera, però el producte no n'hauria estat un gas, sinó això. És l'òxid de silici. És sorra que he recollit en una platja de Norfolk. És a dir, quan el carbó i el silici es cremen en oxigen, els productes tenen un aspecte completament diferent. També tenen una estructura ben diferent. Però tots dos tenen la mateixa mena de fórmula. Tots dos són diòxids. A tots dos compostos hi ha 2 àtoms d'oxigen per cada àtom de carboni o de silici. I va ser aquesta similaritat de la fórmula dels òxids més alts que va impulsar Mendeleev a posar el carbó i el silici al mateix grup.
La importància donada a la periodicitat de la fórmula dels compostos explica la forma de la taula de Mendeleev, i no solament n'explica els punts forts, sinó també les febleses. En les mans de Mendeleev i dels seus seguidors, la taula va arribar a adquirir aquesta forma. Però són les febleses d'una teoria les que ens poden dirigir cap a coses millors, i per això ara ens centrarem en 3 febleses d'aquesta taula. Primer, a la part de baix, molts grups se separen en 2 columnes diferents, els subgrups A i B. La diferència entre els elements dels subgrups A i B sovint és tan gran que no sembla correcte incloure'ls al mateix grup. El grup 1 n'és un bon exemple. Comparem els 2 conjunts d'elements. Comencem amb una reacció que ja havíem vist abans. Són el liti, el sodi i el potassi reaccionant amb aigua. Naturalment, vostès no voldrien que l'anell de casament els fes això quan es posessin a rentar, i és evident que no ho fa. Ni l'or ni la plata no reaccionen amb aigua en absolut. La segona feblesa la podem veure al grup número 8. Apareix de forma intermitent més avall de la taula, i quan apareix no conté un element, sinó 3. Això s'havia de fer així perquè no es perdés la periodicitat als altres llocs de la taula. El grup 8 és un abocador d'escombraries, un cementiri d'elements que no encaixen. I aquí en tenim un altre exemple encara pitjor. Aquesta desolada nota a peu de pàgina conté 15 elements dels anomenats terres rares. Se suposa que haurien d'ocupar aquest únic lloc marcat amb un asterix al grup 3. Això té una certa justificació. Els òxids més alts de gairebé tots 15 són del tipus del grup 3. Però 15 elements en una sola casella és una mica exagerat. Però podem dissenyar una taula periòdica millor, en què aquestes febleses desapareguin? Podem, sí, si fem ús d'una distinció que havíem esmentat al principi del programa. La distinció entre metalls, semimetalls i no metalls. Examinem la distribució de metalls, semimetalls i no metalls a la taula d'estil mendelevià. Hem pintat els metalls de verd, els semimetalls de groc i els no metalls de blau. És un desordre. No hi ha cap pauta visible en la distribució, a part que els metalls apareguin sobretot a l'esquerra de la taula. Ara farem un trencaclosques amb les regles següents. Primer, fem els canvis que fem, els elements que eren en una columna han de continuar a la mateixa columna. Segon, l'ordre dels nombres atòmics s'ha de mantenir. Passem al problema. La taula s'ha de reestructurar de manera que s'obtingui una distribució periòdica, que a cada fila els metalls quedin a l'esquerra, els no metalls a la dreta i els semimetalls entremig. Som-hi. Ara afegim els altres elements a l'última fila. El resultat és així. És així com es prefereix actualment, la forma llarga de la taula periòdica. Els subgrups A i B han estat separats i cada espai conté un sol element. No hi ha ni notes al peu ni cementiris. La forma llarga de la taula periòdica es va elaborar per primera vegada amb idees i mètodes no gaire dissemblants als que hem usat en aquest programa. Un cop inventada, la van fer servir físics com ara Niels Bohr per deduir la configuració electrònica dels àtoms. Això va ser possible perquè la periodicitat de la configuració electrònica queda més ben representada amb la forma llarga de la taula. O sigui, que la llei periòdica no va només ordenar la química dels elements, sinó que també va ajudar a resoldre un dels problemes científics més fonamentals, el problema de l'estructura interna de l'àtom. Per molt que busquem, ens serà difícil trobar altres realitzacions científiques tan fructíferes com aquesta.